Pelotas a Farraúa. Graves. Ando besto sobre mirar. Ando besto non comprendido. Agradado coi oliva. Ja està cor d'olis van van va de son li he calduat però se està que de Joan com el trau pa fora Miguel. Això ho fan els margalets. Ai, això ho fan els margalets. Ai, la terra queda bonada. Ai, la terra queda bonada. Ai, naltros fa monotonada.